Des de la regidoria de joventut estem treballant en polítiques públiques de cara al jovent que cerquin acompanyar el desenvolupament personal, no, d'aquest col·lectiu. Estem parlant de gairebé 20.000 persones que som joves, que fem vida a la ciutat i que tenim dret a desenvolupar-nos dignament. Llavors, la idea és generar una lògica d'apoderament en els processos vitals dels joves. Tenim fins a 6 assessories individualitzades per atendre qüestions laborals, qüestions d'estudis, temes de mobilitat internacional, temes d'orientació personal, que és una qüestió molt sol·licitada, no?, per atendre aquelles fases o etapes emocionals que pot viure qualsevol persona jove. Atendre també la qüestió de les addiccions, els consums i darrerament com les pantalles ens afecten més del compte en aquest sentit. I finalment l'assessoria familiar, que el que pretén és generar un acompanyament a famílies, no? Per tant, pares i mares, també fills i filles que tinguin algun tipus de problemàtica a casa.